Apa, no surt aigua de l'aixeta, no puc agafar aigua per beure ni rentar-me les mans. No entenc per què no surt aigua de l'aixeta. Per on deu arribar l'aigua a casa meva? L'aigua, a través de canonades com les que tenim aquí, es van distribuint per la ciutat, pels diversos carrers i a través de les escomeses entra dintre de cada immoble, a través de la xarxa, una xarxa de tubs que hi ha. Estan tots normalment sota les voreres o sota l'asfalt. Sí. A les tapes que hi ha pel carrer poden ser de diverses companyies, de diversos serveis, poden ser del gas, de la llum o de l'aigua. En el cas de les de l'aigua hi ha diverses vàlvules que permeten seccionar la xarxa per fer-hi operacions de manteniment, per reparar avaries, per purgar, hi ha buidadors, hi ha boques de rec i vàlvules per tancar la xarxa. Vàlvules del carrer només està autoritzada la companyia a tancar, a manipular-les. Són arquetes que no hi cap una persona dintre, sinó que es fa des de l'exterior amb una clau, però sí que també hi ha alguna cambra que es pot accedir a dintre. Però normalment són arquetes que amb una clau exterior s'obre la tapa i amb una clau manipules la xarxa. El diàmetre més gran que tenim és 600 mil·límetres, és a dir, 60 centímetres d'interior. És la canonada en quant a aigua potable més gran que hi ha. Depenent del lloc, però solen estar com a mínim a mig metro, 60, però evidentment hi ha tuberies que estan a metro i pico de fondo i d'altres que potser estan a 40, però mig metro, 60 centímetres de fondo és una mida bona. L'aigua d'aquí a Manresa arriba fins a Castelltallat a través de diversos sistemes i bombaments, passa per Fonollosa, també va a Sant Salvador, és a dir, la planta d'abastament de Manresa abasteja més municipis a través de diversos bombaments. Depèn del municipi, té els seus pous propis, però també cada municipi ja tindrà un tant per cent més elevat o no d'aigua de Manresa. Hi ha municipis que el 100% és de Manresa i d'altres municipis que, a part de l'aigua de Manresa, té les seves pròpies captacions que ajuden al subministrament, i l'aigua de Manresa és un suport, fins en cas de sequera o amb un altre tipus de problema, es pot fer venir l'aigua de Manresa. Et proposem fer de científic o científica i investigar quins indicis de presència d'aigua hi ha al carrer de la teva escola o de casa teva. Busca tapes que pensis que sota hi pot haver tubs d'aigua o altres mecanismes. Marca els diferents indicis sobre un mapa preparant la llegenda amb quin símbol representa cada indici i intenta dibuixar les canonades que penses que uneixen unes tapes amb les altres. Dibuixa de color blau les canonades que porten aigua neta i de color vermell les que porten aigua bruta. Així és un exemple real del mapa que et demanem. Tot buscant indicis de l'aigua, pel carrer descobrireu que hi ha moltes tapes amb les que no ens hem fixat mai. És una bona actitud davant la vida tenir els ulls ben oberts i descobrir quina funció té allò que trobem al nostre camí. Així entendrem millor com funciona la nostra ciutat. L'aigua és el camí. Trobaràs tallers, activitats i més informació a parcdelasèquia.cat.